doctor Frías, a casa meva, el tenien dalt d'un pedestal, perquè era un referent en tots sentits. Els meus pares, als anys 50, vivien encara a Riudoms, tot i que hi havia molta vinculació amb la ciutat de Reus, i a través de la ràdio, especialment la meva mare, que aleshores tot just els meus germans grans havien acabat de néixer, té la referència del doctor Frías. I en aquest punt és quan es genera una mica el mite que a casa nostra sempre hi ha hagut al voltant de la feina que va fer el doctor Frías en el seu moment i, evidentment, tot el que acaba produint per aconseguir més qualitat de vida pels infants de casa nostra. Quan el meu pare es vincula amb el grup de la revista Urbs, que hi ha el Josep Maria Guissogranyes com a director, aleshores és quan ell té l'oportunitat fins i tot de conèixer directament el doctor Frías i estableix una bona relació que fins i tot es concreta amb alguns encàrrecs que li fa el doctor Frías d'uns quadres per l'Institut de la Gota de la Llet de metges que hi ha hagut aquí a Reus. No?